Hola, bon dia. En què els puc servir? Ui, perdonin. Hola, sóc el Puyi i vull el telèfon més modern que tinguin. Moc. I jo sóc el Piqué i vull un telèfon més modern que el pringat del Puyi moc. Doncs hem vingut al lloc adient. Mirin, tenim aquest, que és 4G. Tengui. Porta Bluetooth. Tengui. Una càmera de 100 megapíxels. Tengui. Wi-Fi. Tengui. Chip Celeron. Tengui. I cloud. Tengui. WhatsApp. Tengui. Però, nano, no tens algo més modern? Sí, justament en tenim un que encara no està a la venda perquè l'utilitza l'exèrcit dels Estats Units i que és capaç de teletransportar-te. Tengui. Moc. Bé, vaig un moment al magatzem a veure si trobo alguna cosa. Us en recordeu com eren els mòbils abans? El meu no tenia ni càmera ni 3G. Ui, el meu pitjor. El meu First Mobile no tenia ni pantalla. Només tenia les tecles. Tecles, diu, quina sort. El meu, en lloc de tecles, tenia xinxetes i quan marcava un número sangrava. Tecles, diu, el meu només tenia 1 i 0 i havies de convertir els números de telèfon amb el sistema binari. Encara sort. Mira, el meu tenia uns segells incorporats i per enviar missatges ho havies de fer per carta. Enviar, diu, enviar. El meu primer mòbil li havia de calar foc i enviar senyals de fum. Bé, només he trobat això. Bueno, aquest mòbil és molt normal. Us sembla? Amb aquest mòbil pots viatjar al passat. Què dius, nano? Això és impossible. Ara ho veuràs. Amb aquest mòbil pots viatjar al passat. Què dius, nano? Això és impossible. Ara ho veuràs. Amb aquest mòbil pots viatjar al passat. Què dius, nano? Això és impossible. Ara ho veuràs. Amb aquest mòbil pots viatjar al passat. Què dius, nano? Això és impossible. Ara ho veuràs. Bueno, escolta'm, estem viatjant al passat o estem fent el préssec? Amb aquest mòbil pots viatjar al passat. Què dius, nano? Això és impossible. Ara ho veuràs.